Hola, com potser ja saps, en aquests moments la nostra societat està vivint un procés de canvi o de transició molt important que acabarà afectant a molts dels aspectes de les nostres vides. Un d'ells, i segurament dels més essencials, és el tema de l'alimentació, de la nutrició, com fem que a les nostres taules arribin aliments saludables, de proximitat i que serveixin per nodrir projectes constructius per a la nostra terra i territori, i que no siguin projectes que segueixin danyant els nostres ecosistemes. Sembla que hi ha dos camins. Un d'ells és no fer massa res i deixar en mans de les grans corporacions i de les grans empreses la gestió de tot aquest territori i, com sabem, no necessàriament volen el millor per les persones. O l'altre camí és empoderar-nos i entre tots i totes teixir projectes, sinergies que facin possible que això sigui una realitat. El nostre passat és ple d'exemples del món comunal que ens han ensenyat com es podien fer aquestes coses durant segles. La Fundació Amprius ha decidit agafar aquest repte i, amb la vocació de tornar a comunalitzar espais, serveis, eines, coneixement, doncs emprèn aquest nou camí per teixir solidaritat i nous projectes que vagin en aquesta direcció. És per això que et convido a conèixer la Fundació, a fer-te'n soci o sòcia i a aportar també els teus recursos. Entre tots i totes ho farem possible. Gràcies.